Hola a tots, avui faré la presentació sobre l'aplicació que hem desenvolupat, la World News. Som l'equip Inchbase Camp App News, format per Edgar Falcó, Tiffany Fernández i jo, que sóc Lizan Dueso. Un dels grans problemes de la societat actual és el consum d'informació no veraç, les famoses fake news. World News s'ha creat per a ser una font d'informació fiable a nivell global. L'aplicació recopila les notícies més populars, tant nacionals com internacionals, en un únic espai. Està internacionalitzada i, depenent de l'idioma en què estigui configurat el dispositiu on s'instal·la, mostrarà les notícies de la regió en qüestió i en el seu idioma corresponent. D'aquesta manera, pretenem arribar a més gent. Per a millorar l'experiència d'usuari, hem incorporat algunes funcionalitats, com podrien ser el cercador, l'opció d'obrir la notícia amb el navegador i el compartiment de la notícia amb una gran varietat d'aplicacions. Com han estat el tema de distribució de tasques? L'Edgar se'n va encarregar de programació, disseny, fitxa de Google Play i disseny de la web. Jo, Ethan, em vaig encarregar de programació i disseny i la Tiffany es va encarregar de programació, disseny, fitxa de App Gallery, disseny i contingut de la web. La nostra aplicació ha estat desenvolupada en Java. Utilitza una API, la News API, amb registre previ per obtenir les notícies. Retrofit 2 per a llegir la informació i la web s'ha utilitzat per a poder presentar la nostra aplicació. Treballar amb APIs ens ha semblat bastant interessant. El fet de poder accedir a dades en un ambient tancat i verificat, amb un simple registre, et permet centrar-te en la programació i en el disseny. També les noves funcionalitats que anem aprenent i pretenem aplicar, com són les notificacions push o demanar que els usuaris valorin a Google Play la nostra aplicació. A més, la nostra intenció és anar millorant l'aplicació i poder monetitzar-la, ja que l'aplicació és gratuïta. Creiem que és bastant funcional i útil i val la pena seguir treballant en aquesta. El desenvolupament d'aquesta aplicació ha sigut una tasca laboriosa però molt gratificant. Hem après a fer-la, però també a treballar en equip, a organitzar-nos i gaudir de la feina feta. Inicialment, el projecte es va pensar en una aplicació més complexa, però degut al temps vam haver de simplificar per poder adaptar-nos, però tot així estem satisfets del resultat i de la nostra capacitat d'adaptació. Creiem que hem aconseguit completar els objectius proposats. Pel tema que fa a les millores, en aquest sentit l'aplicació té bastant recorregut. Encara té certs aspectes a polir, com per exemple la interfície gràfica, el llistat d'articles i el seu seguiment. Algunes de les possibles millores que es poden implementar en un futur serien el tema d'avisos i notificacions de noves o diferents notícies i perfil avançat per a l'usuari. Fins aquí ha estat la presentació, espero que us hagi agradat i moltes gràcies.